Y tú estás un poco tonto, ¿no?, con lo de la jubilación, también. És el meu moment. Tu moment ni hòstia. يا فين ويسقى الزريق السيمانه نجر مزيان نوري غينا ديت فا مزيان. I aquesta enzima serveix per mantenir la memòria i la libido. 6 dies corrents és la història de dos lampistes, el Valero i el Pep, i com que el Pep es jubila, doncs han d'acceptar a prova el Moja, que és un noi marroquí que fa poc temps que està aquí, i la pel·lícula explica doncs, la setmana de prova, justament els 6 dies que passen junts el Valero i el Moja, per veure si s'entendran o no s'entendran. No sé cómo creer estas cosas, que esto no sirve para nada. Y tu niño la semana de prueba no la vas a pasar, ¿eh? Tenlo en cuenta. Ya te lo digo yo ahora el primer día. És una pel·lícula que parla de la vida quotidiana, de coses que tots hem vist alguna vegada, del surrealisme d'algunes d'aquestes situacions i també dels prejudicis. Dile si sabe lo que es un conmutado. Sí, home, sí. Para eso no tienen introductores. Mira. Coño, tú tienes muchas ganas de tontería, ¿no? Aquí hay corriente, ¿eh? Tots tres, o sigui, els 3 lampistes principals, que són 3 lampistes de veritat, s'ha de dir, la pel·lícula ha estat escrita per ells, no?, al seu servei, expressen també una mica la diversitat de gent que ens podem trobar a la classe treballadora, d'orígens, lingüística, de maneres de treballar també representen coses molt diferents, no? I és a través d'ells, de les seves mirades, que entrem també a parlar d'altres prejudicis, no? A banda de l'origen, el tema del gènere, de les classes socials, doncs, de les edats, no? Es parla justament de lo diversa que és la nostra societat i de com, des de la classe treballadora, en realitat ens porten molt d'avantatge en la gestió d'aquesta diferència, no? Somrient, així. T'han fet fotos alguna vegada? Doncs quedaries maco, eh? ¿Qué ha hecho? ¿Vos entiendes todo esto? ¿Tenéis móvil? Estoy encerrado. És una pel·lícula de ficció, però que pren tots els elements de la realitat, no? Tant les històries són reals, els personatges són reals, els espais són reals, no? I el que està passant de la pantalla també està passant de veritat, no? Per fer una ficció així, el que has de fer és barrejar molt els moments d'escriptura i de documentació, no? S'ha d'ajustar la idea que tu tens amb allò que tens al davant, que és la teva matèria, la plastilina és la realitat. La gent és que no funcionen. Perfecte. Quina musculatura així és. ¿Qué llevas todo el día trabajando aquí y no sabes ni la corriente que hay todavía? Nosaltres volem que les nostres pel·lícules viatgin al màxim per festivals internacionals, que vagin bé, que s'estrenin al màxim de països del món, però prioritàriament és una narració que va dirigida als teus conciutadans, per entendre'ns, no? Llavors, que el públic català pugui accedir amb certa qualitat, no? I al màxim de llocs en tot el territori és imprescindible per nosaltres. ¿La relación cómo va? ¿A usted le interesa que haya relación? No mucho, la verdad, no mucho. Echa por ahí un poco más de mata-lata.